El garrofó fou un dels productes autòctons més importants de l'horta valenciana. Avui, així en Alcàsser, volem posar en valor este producte. És un dels productes més importants, diguem, hortícoles de València, sobretot per la seva relació en el pla de la paella. Avui, així es presenten 35 varietats i volem posar en valor la seva importància. Bé, més que es presenten, és un estudi de 35 varietats de garrofó que inclouen les principals varietats de l'Associació de Productors del Garrofó Valencià, inclouen la col·lecció de garrofó del Banc de Germoplasma de la Universitat Politècnica de València i algunes varietats referencials de garrofó forani. Per què garrofó forani? Perquè el principal objectiu de l'experiment és determinar quina variabilitat existeix en el cultiu del garrofó, com de diferents són les varietats valencianes, fer un inventari de les mateixes i sobretot també estudiar les diferències que presenta el garrofó valencià i el garrofó forani, que predominantment ve de Perú. És a dir, la gent, el consumidor, encara té dubtes, no?, i no sap diferenciar. I jo crec que té dubtes, però sobretot perquè no han sabut, no vull dir només els llauradors, sinó els valencians en particular, de visualitzar-nos i de dir, això és garrofó valencià. Doncs ahí fa falta tasques de visualitzar-nos, que això és un primer pas que estem fent avui, però sobretot visualitzar-nos etiquetant-lo i divulgant com és el garrofó valencià, de forma que el consumidor puga identificar-lo en les superfícies comercials perquè tinga una etiqueta, perquè se'l conega, perquè ens divulguem quin és el garrofó valencià. A més, és una realitat que el garrofó valencià és millor que d'altres, no? Com a valencians podem dir que el nostre és el millor, i això per suposat. Però sí que estem veient que té algunes característiques, com per exemple que té més greix en percentatge i més contingut en determinats minerals com el fòsfor, el cobre i el zinc. Entonces, pensem que això que estem ara estudiant, estem confirmant, estem veient les distintes varietats valencianes de garrofó com de diferents són en el garrofó forani, doncs és un valor afegit que evidentment serveix per a potenciar el cultiu i el consum d'aquesta lleguminosa. Salvador, un dels objectius és aquesta denominació d'origen. Aquest és l'objectiu màxim que dins de l'Associació de Garrofó Valencià, que jo també soc membre i soc secretari, però l'objectiu és associar-li marques de qualitat. En principi, el nostre objectiu a curt termini és associar-hi la marca CV, de certificar per la Generalitat Valenciana, i evidentment la nostra meta última seria el obtenir la denominació. I recordeu que si necessiteu comprar garrofó per a la vostra paella, el més important és preguntar si és garrofó valencià.